Bueno, chicos, primera bajada de la temporada para todos, ¿eh? Para mí también, ¿eh? Acaba de nevar, o sea, está la nieve justita, vamos a ir con ritmito, pero muy tranquilitos, como para ir viendo lo que tenemos junto a la baja. ¡Vámonos! Venga, vamos todos seguidos. Un cop les estacions d'esquí obren les portes, ràpidament es posa en marxa la resta d'empreses i serveis que treballen en el món de la neu, essent els professors de les diverses escoles d'esquí els primers. Com a bons professionals, saben que, malgrat tenir moltes ganes, cal fer les primeres baixades amb molta precaució, i especialment si porten clients. Acaba de caure la neu fa dos dies. Hem tingut la gran sort de tindre neu pel primer dia de la temporada. Llavors, sembla que hi ha neu a tota l'estació, però no està al 100%. Hi ha el canvi de neu que ha caigut naturalment, neu que han fet fabricada, més tot el que hi ha de l'estiu de la pista, o sigui, carreteres de l'estiu, pedres que pot haver-hi que no les veiem, que han estat pendent de tot el que ens està passant. Molta precaució, sobretot que si és un estudi de la pista, aviam quina situació està. A part de l'estat de les pistes, durant les primeres baixades, fins i tot durant els primers dies d'esquí, cal tenir present que fa molts mesos que no treballen els músculs que es posen en funcionament a cada gir. Així que, també per això, cal ser prudent. Tenint en compte que fa uns quants mesos que no esquiem, doncs es nota el material, estrenem material nou també de botes i tot es nota una mica. Per això, millor començar a poc, deslligant suau i mica a mica ja agafarem ritme. ¿Le damos cañita? No. ¡Vamos! En alguns indrets, el gruix de neu a les pistes era el mínim indispensable per poder lliscar pendent avall. Ara bé, la qualitat més que excel·lent. Això, juntament amb la muntanya completament blanca, és el millor reclam per començar la temporada. Bueno, començar amb neu a començament de temporada, bueno, abans de quasi temporada, és perfecte. O sigui, ja el que són les xarxes socials i tot això, ja estan dinamitant tota l'estona, ja neu, ha nevat, no sé què, tota la gent ja publica fotos, vídeos, és, bueno, una posta a punt impressionant. Jo el resum que faig d'aquestes últimes temporades ha sigut que ha nevat molt al començament, però massa aviat. Llavors ha sigut una molt bona nevada, però que al final no ha servit quasi per res, perquè després, amb la pluja, amb una altra vegada amb la calor, pues, se n'ha anat. Aquesta comença sent molt bona per mi, perquè pues, mira, ha nevat ara a finals de novembre, i són les bones, finals de novembre, començaments de desembre, que és quan comença a nevar, quan fabriquen neu, i ara confiem en que sigui una molt bona temporada de neu. No hi ha cap hivern que sigui igual, i les previsions meteorològiques, llevat de comptades excepcions, més enllà de 3 dies perden tanta validesa que és com llançar una moneda a l'aire i tenir la sort d'encertar. Per tant, el millor és aprofitar sempre que es pugui cada una de les nevades que vinguin. De momento muy bueno. La nieve recién caída que hay mezcla con la nieve de cañón, un poco compactada, pero muy buena. Se deja deslizar, es dócil, empezando la temporada con un poquito de ritmo, todavía nos cuesta un poco, pero la verdad es que muy bien la bajada. Però de la mateixa manera que els veterans ja comencen a escalfar-se, també ho fan els més menuts, i en aquest cas, els joves o joveníssims snowboarders, conduïts per en Javi Guimón, de l'escola Landing Snowboard. Pues primer día de temporada fantástico, estamos aquí con los super riders, tenemos nieve, así que ¿qué más se puede pedir? Nosotros empezamos en cuanto hay nieve, o sea, tenemos ganas, somos super motivados, hay condiciones, arrancamos. Pues ahora mismo estamos funcionando 3 grupos y estaremos como unos entre 20, 24 peques super motivados con el snowboard. Seguint al darrere de tot el grup, no sembla pas que sigui la primera baixada de la temporada, ja que tots surfegen a la perfecció. Això és una mostra del bon treball que des de fa anys porta a terme l'escola de Javi. Poco a poco sí, va subiendo, cada vez hay más cultura, cada vez hay más chicas que andan muy bien, sobre todo.
y para eso estamos, para generar cantera y que vayan por el buen camino. Ara fa justament un any, a l'inici de la temporada 2022-2023, també varen filmar a Javi amb tots els petits. En aquella ocasió, també era la primera baixada de la temporada, després d'una molt bona nevada. Tant que, fins i tot, varen realitzar fora pistes per una neu pols excel·lent. Lo que tiene el valle es que tiene una situación geográfica especial. Este es un valle de la cara norte del Pirineo, que sobre todo todas las borrascas de entre norte y oeste caen súper bien con muy, muy, muy poquito viento. Cuando nos nieva de sur, nieva un poquito, de este también, pero principalmente que la mayoría de borrascas vienen del Atlántico y es un valle muy protegido de vientos y que cuando vienen con esa orientación, pues lo deja con una poquita nevada, lo cubre mucho. Esto es un sitio privilegiado, la verdad. Enguany, tot i que Baqueira Baret també ha obert les portes amb la primera nevada de la temporada, aquesta no ha estat tan generosa com la de l'any passat. Sí que de condiciones de nieve y eso lo hemos cogido bastante escaso, pero bueno, da igual. Al final la cosa es deslizar sobre una tabla. Llevábamos todo el verano sin vernos, así que lo hemos cogido con ganas. Han venido todos súper motivados, estrenando material nuevo encima, así que han venido con ganas. La nieve está muy bien, pero algunas veces hay hielo y piedras, porque me parece muy guay hacer snowboarding, que ahora la temporada es muy guay. A part de les diferents escoles d'esquí, qui majoritàriament es posa en funcionament, són tots els aficionats als esports de la neu, alguns dels quals, fins i tot, abans de que l'estació obri les portes, ja fan cua. Ens van esperant per pujar, esquiar i a veure com està l'estació. Tot a punt, sí. Amb moltes ganes de començar i esperant una temporada igual de bona o millor que l'anterior. Un cop ajustades les fixacions, és el moment d'aixecar-se i començar a lliscar per damunt la neu. Encara que hi hagi boira, encara que faci molt de fred, amb els canons a ple rendiment, és igual. La qüestió és gaudir del descens per damunt la primera neu trepitjada de la temporada. A més, els que som més matiners tenen totes les pistes obertes a la seva disposició. Amb tan pocs usuaris que gairebé podem dir que baixen en solitud. La primera nevada destacada, que va caure a finals de novembre, va deixar ben blanc bona part del Pirineu, sobretot el vessant nord, com podem veure en aquesta imatge del massís de la Maladeta, on hi ha el punt culminant de la serralada, el Pic Aneto. A mesura que avança el dia, més i més esquiadors i snowboarders omplen les pistes que, tot i anar justes de neu, deixen a tothom ben satisfet. Doncs ha sigut una jornada quasi perfecta, ha sortit el sol, tenim neu, les pistes estan en molt bones condicions i bueno, esperem que segueixi així, que ens torni a nevar i així poder-ho disfrutar. També ho esperem nosaltres, malgrat que la meteorologia és la que té l'última paraula. De totes maneres, el solstici d'hivern, és a dir, el dia amb la nit més llarga, serà el divendres 22 de desembre, de manera que fins llavors no començarà oficialment l'hivern. Per tant, no és res estrany que de tant en tant encara pugui haver alguna tongada d'altes temperatures i fins i tot pluges a muntanya. Desitgem, però, que el fred i la neu s'acabin imposant el més aviat possible.